Com esteu? Avui, per celebrar aquest Sant Jordi, us llegeixo un petit fragment del meu últim llibre, El Crit. No sé si l'heu llegit o no, en tot cas, jo us llegeixo un fragment cap al final, aquí al final del tot, quasi bé. No és un spoiler, no patiu, i el que passa és que parla d'una cosa que m'agrada molt, de la xocolata. I com que avui és un dia, un Sant Jordi una mica estrany, he pensat que potser ens endolciria una mica l'existència i que per la xocolata sapigueu que la gent es coneix, es fan grans coneixences. Aquí va. En Martí era en un racó del vagó força solitari, encara que al seu davant precisament hi havia un home assegut, un home que menjava xocolata. Una presa de xocolata negra com si fos la cosa més normal del món. I era a ell a qui li havia explicat tot. És curiós això. No expliques els teus secrets més íntims, els del voltant, i en canvi trobes un desconegut que menja xocolata i que comparteix amb tu una hora, mitja hora o uns minuts i li expliques la vida. És clar que en aquest cas no va ser immediatament. El Martí s'havia posat nerviós i involuntàriament havia donat un cop a la cama del senyor. Oh, perdó, s'havia excusat. Ell li havia somrigut com traient l'importància. Aquell somriure havia captivat en Martí. L'home, que ja era gran, tenia uns cabells blancs una mica llargs i uns ulls blaus com el cel i especialment penetrants. Eren d'aquells ulls que fereixen quan et miren. I l'ull dret estava una mica més tancat, com si tingués una arruga de més. Quan un tren s'atura tothom es posa una mica nerviós, li havia comentat l'home com per excusar el cop de peu. Sí, havia fet en Martí, i més quan tens pressa. Oh, no et preocupis per això, tot pot esperar. En vols? Va dir oferint xocolata en Martí. Ell primer va fer un gest de rebuig, però llavors aquell home li va dir: t'adverteixo que la xocolata ho arregla tot. En Martí havia fet un somriure entre còmplice i maliciós. No, tot no. Llavors l'home també havia somrigut. L'havia entès. Les dones esperen, va sentenciar. Sí, ja ho sé, va fer Martí, però n'hi ha que tens tanta por de perdre-les. L'home havia sospirat. Jo no ho sé, això. Les dones no són el meu fort. I així ho deixarem. Recordeu que és del meu últim llibre, El Crit. Us desitjo un bon Sant Jordi, desconfinat, si més no de ment, perquè la ment estic segura que no la teniu confinada. Molts bons desitjos des de Cantoni Gros. Bona lectura.